vingueu de tot arreu i cantem a una veu per fer fortes les arrels. Anem a començar un dels plats forts de la nostra trobada, el festitró. Consisteix en això, en una trobada d'escoles, però el fi és mostrar que fem una trobada musical, ¿vale? Els mestres de música han preparat una obra i es ho mostren els altres. Ja saps que els artistes el que volem és ensenyar el que fem. Estem a una escola que és comarcal, que venen 14 pobles, alguns d'ells que tenen només un xiquet o dos, i volíem això, presentar tots els pobles de l'escola i a part de la lletra que ha compost la companya, cada un del nostre curs ha fet una estrofa en la seva lletra. El Col·legi Sant Jaume d'Onil anem a interpretar el Miquelet de la Seu. La culpa de lo que hem sigut, ale, ale, puntata, Avui hem vingut així al Festitró d'Alfafara per a tocar un poc de música així que escoltem les escoles. I ara anem a escoltar música perquè nosaltres ja hem tocat, després a dinar i a casa. Príncep volant va descobrint el món i fa nous amics a ritme de cançons i no li agraden gaire les persones grans perquè sovint obliden el que és important. Es balla l'últim dia de la Festa de Reis, la festa més antiga del nostre poble. Després d'un passacarrer, la ballem a la plaça, amb els tratges tradicionals. Així estem el Tomàs Llàcer a punt de participar en este festitró, molt contents amb la cançó Respira el diluvi. Bé, nosaltres hem fet un intercanvi
en un projecte que es diu Rapsodes, de la Conselleria d'Educació. El col·le de Salines i el col·le de Montcabrer hem fet una cançó junts. Teníem molt d'interès en practicar el valencià i el col·le de Muro ens va oferir la possibilitat de juntar-nos. Estem molt emocionats. Hem vingut per a aprendre valencià. Anem a interpretar-vos una canció pop creada per nosaltres amb l'ajuda del cantautor Andreu Valor. Crear per què i ser al teu costat i divertir-nos al teu voltant, jugant fins que la llum s'apagui, nasquem ens estem. Al final descobreixen que poden ser amigues estupendes. Això és el final que nosaltres hem triat i que voldríem que passara en totes les històries al voltant del món. Hem d'intentar-ho. Esperem que vos agrade. Caminem i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts. Avui lluny és més a prop. Un centenar de xiquets ja és molt. Avui són 800 o 800 i pico. És una cosa extraordinària per al poble. Nosaltres, al ser un CRA, cada poble fa una de les activitats. En Gaianes se fa el Premi Sant Bori, així avui el Festitro, i en Agres el dia 21 de maig faran el que és la trobada en si.